En un acte als jardins de Can Puget, Eva Font desgranava el detall de l'alineació que l'acompanyarà en la cursa per l'alcaldia de Manlleu. Font agafa el relleu de l'actual alcalde, Àlex Garrido, i s'acompanyarà en les primeres posicions de l'actual trio de regidors, Eduard Robles, Maite Anglada i Rafa Cuenca, un equip multidisciplinari que ja treballa conjuntament des del passat mes de setembre per debatre els punts del seu programa electoral. Tenim un equip format per persones diverses. Algunes segueixen d'aquest mandat, n'hi ha de noves que porten aire fresc i noves mirades, i també hi ha persones que fa anys que estan a la família d'Esquerra Manlleu. Un equip de 21 persones, més 9 suplents, per tant 30 persones, 30 bones persones amb qui compartim aquesta confiança, aquesta motivació. A la llista també figuren noms com Aida Oca, Pere Compte, Sandra Garcia o Odal Sallarès. Del programa que haurà de materialitzar els propers mesos, Font es vol centrar en avançar valors com l'ecologisme, la inclusió social o la transparència des d'una perspectiva de gènere. Som un projecte polític d'esquerres i republicà que treballem des del municipi per construir la república, que volem fer-ho des de la proximitat i la transparència i que volem una ciutat sostenible. Lluitarem fermament contra les desigualtats perquè apostem per una ciutat on tothom pugui viure amb qualitat i on tothom pugui gaudir d'uns serveis bàsics dignes. El darrer mandat, Eva Font ha estat al capdavant de la regidoria de Cultura, un mandat que els regidors recorden per l'inici convuls amb el temporal Glòria, que va endur-se una de les últimes grans obres, la Passera, que va continuar amb el tancament d'una de les empreses més grans de Manlleu, General Cable, i on s'ha viscut una sensació d'inseguretat generalitzada per l'aparició d'un grup criminal multireincident, on la pandèmia de la Covid també ha marcat l'actualitat i l'agenda econòmica. També s'ha posat en marxa el sistema de recollida porta a porta. La gent més pròxima també et pregunta, i encara et compensa ser regidor, encara te'n queden ganes? I la resposta és, doncs, evidentment que sí. Primer de tot, per l'Eva, perquè ja l'heu vist, la coneixeu, i és una gran persona. El projecte que ha plantejat o que hem plantejat tots junts és un projecte de mirada llarga i renovat, que a més, doncs, en els pròxims dies tindrem temps de presentar-lo. En segon lloc, perquè encara ens queda molta feina per fer, i que a més tenim ganes de fer-la. De cara al proper mandat, Àlex Garrido, qui ocuparà la posició número 20 d'aquesta llista, augurava també complicat pel context polític i per la sequera. Ara mateix tenim un problema de sequera important, que també ens obligarà a reinventar moltes coses i a dedicar molts esforços per fer polítiques als nostres municipis i al nostre país. Moltíssima sort, estic segur que anirà bé, que aquest projecte és el millor projecte per Manlleu i que la candidata és la millor candidata per Manlleu. En la candidatura també hi figurarà com a suplent Pere Prats, alcalde durant 12 anys i predecessor de Garrido. Els republicans es van imposar a Manlleu en els últims comicis amb 9 regidors i han governat de bracet amb Junts.